Tinc moltes coses a explicar, però on començo? Me vaig a ficar en modo Tamayo i vaig a destapar l'estafa de l'energia femenina. Jo vaig entrar a tot este món de l'energia femenina ara fa un any perquè un tio em va trencar el cor, perquè jo venia d'anys anteriors de que no parava de buscar un catalanet, d'anar a perseguint a tios i sempre em trobava el mateix patró, que era coneixia un tio que m'encantava, que teníem 4 o 5 cites i el tio a poc me feia intermitència, s'anava allunyant, no era consistent, no volia res serio, ningú es volia comprometre, no? O sigui, mos ho coneixem. I llavors jo estava farta perquè és que hi va arribar un punt que me van dir Cèlia, és que has de parar de deixar de buscar tios, tal. I vaig dir, doncs vale, ho faré. Vaig deixar de buscar tios, llavors va vindre un noi a mi. Quan ja va vindre vaig dir, no vull saber res. Però llavors vaig dir, bueno, anem a donar-li una petita oportunitat. Vam tindre unes quantes cites i a mesura que passaven les cites jo m'anava pillando i ell s'anava distanciando. Llavors vaig dir, vale, he parat de buscar tios, he fet el que tothom m'ha dit que havia de fer, que era parar, perquè sigui això traient el mateix tipus de tios. Però molt que van ser molt poques cites, me va trencar el cor d'una manera, o sigui, jo me vaig il·lusionar molt en ell, o sigui, em fa molta vergonya acceptar-ho perquè ho veig en perspectiva i dic, Cèlia, no era pa tant, tampoc vau tindre tantes cites, vale? Aterrissa't una mica. A mi me va afectar, o sigui, no és tant el que va passar, sinó com me va afectar a mi. No va ser tant el fet d'este noi, sinó que ja portava acumulades unes quantes decepcions amoroses del mateix estil i era com, tio, ja estic veient que el problema sóc jo. I llavors vaig començar a indagar i vaig entrar al món de l'energia femenina. Descobrir este concepte per a mi al principi va ser meravellós, perquè jo venia d'una energia masculina. Vale, és que anem a descriure els putos conceptes primer i per a deixar-ho clar. És com un arquetip simbòlic que es troba dins de totes les persones, tant homes com dones, vale? No és només dones. I se contraposa a l'energia masculina. És com un yin i un yang, vale? S'associa amb qualitats com la receptivitat, és a dir, rebre en comptes de donar, intuïció i creativitat, la cura, l'empatia, la fluïdesa, la flexibilitat, l'escolta, la presència, ser en lloc de fer. En canvi, l'energia masculina és acció, direcció, aconseguir coses, lògica, protecció, provisió, donar, fer en lloc de... O sigui, objectius, metes, tal qual, arribar a tal. Descobrir això realment a mi me va agradar molt perquè jo vaig veure que jo tenia un excés d'energia masculina. En comptes de dir-li energia masculina i femenina, direm yin i yang perquè em sembla que són conceptes, pot arribar a ser inclús masclista, no? De dir, no, és que les dones només són, només existeixen, no fan. No. Jo tenia molta energia de vinga, aconseguir objectius, i fot-li, i dale, i tal, i no para mai, i no sé, saps? I llavors vaig dir, buah, és que el meu problema és que em falta molt d'energia femenina, Cèlia. Bueno, vaig entrar en este món i per a mi va ser la meva puta religió, vale? Què passa? Lo que han dit, no? Que dins de tots nosaltres ha d'haver tant energia masculina com femenina, no només femenina, perquè si no passem a l'altre extrem, o sigui, anem d'un puesto a l'altre. I això no pot ser, han de ser un complet equilibrat. Al principi, va ser molt meravellós perquè jo vaig començar molt a cuidar-me a mi mateixa, a mirar-me, a estar més present, més en calma, o sigui, me cuidava molt més, vale? Estava més relaxada, vaig poder pujar de pes, que ho necessitava moltíssim perquè venia de la Marató de Nova York, tenia menorrea, vaig poder recuperar la regla, vale? Gràcies a tot això també. Vaig connectar més en el meu interior, en la meva espiritualitat, en la creativitat, en fer meditació, en ser més caòtica, més desordenada, en permetre'm fallar més, saps? No ser tan autoexigent, potser. En demanar ajuda, jo mai demanava ajuda per a res, era molt autosuficient sempre, doncs vaig començar a demanar més ajuda, me deixava ajudar, però arriba un moment en què hi ha coses que xirrien. Jo no només vaig simplement descobrir aquest concepte i dir, vale, vaig a relaxar-me, vaig a fluir. No, perquè vaig començar a seguir a gent com The Wizard List, totes sabem qui és, Margarita Nazarenko, me vaig comprar el seu llibre... Bueno, aquestes dones, que algú les ature, perquè estan tornant al segle passat, saps? És a dir, aparentment sembla que el concepte està molt bé perquè és com, tot el rato és, tu cuida de tu i l'home te proveirà, l'home ha de fer tot per tu, deixa't ajudar per ell és el líder, ell és el guia, tu només has de ser, existir, ficat guapa, autocura cap a tu mateixa, no, ficat guapa no, però rotllo, saps? Com molt enfocada en una mateixa i l'altre farà tot per tu, no et preocupes perquè l'home se sent còmode en este rol i tal i qual i qual. Què passa? Que això no et recorda una mica les pel·lícules Disney, el segle passat, a Franco, i ja que acaba sent tan, no inútil, però
com ho fa tot l'altre, tu no acabes fent res i al final ets invàlida i dependent de l'altre, si tot el rato te prové l'altre, o sigui, si tot el rato estàs pendent de que l'altre et doni coses, necessitaràs l'altre per a que te les doni, no? Bueno, ja comencem a veure les primeres red flags. A més que jo sentia que estava pagant una part de mi, sempre havia existit i sempre m'havia agradat molt, que és una dona esportista, resolutiva, en iniciativa, que això ho vaig haver de pagar i silenciar perquè jo em pensava que és d'energia masculina i llavors això els homes els assusta i per això els homes acabaven marxant de mi, no? Perquè jo com ho ficava tot molt fàcil, molt ben fet, tal. I havia de fer-me més la difícil. Bueno. Spoiler, no. I poquet a poquet, al cap del temps, jo em vaig començar a sentir molt menys vàlida, en poca iniciativa, sempre estava plorant i en drames, o sigui, jo abans me passava alguna cosa i, uau, vinga, anem a solucionar-ho, sí. I ara era com, és que me puede la vida, saps? Com tot el rato plorant, tal, volia l'atenció de l'altre, per tot. No, Cèlia, per aquí no passem, ¿vale? Després, un altre concepte que em xirriava d'això és que perpetua molt els rols de gènere dels quals hem estat tants anys lluitant. I, a més, que en una relació homosexual, com s'ho fan si hi ha dos dones, una ha de tindre energia femenina i l'altra masculina? No, les persones són flexibles, o sigui, això redueix a les persones estereotips. És com que ella sempre ha de ser dolça, fluida, tal, i l'home sempre... No, macho, una miqueta de cada, i no cal portar-ho tant a l'extrem. A vegades jo també soc molt de donar i tal. No per ser home has de ser d'una manera i per ser dona has de ser d'una altra. Una vegada un psicòleg em va dir totes les relacions dolentes funcionen igual, però totes les bones funcionen diferent. És a dir, cada relació té les seues normes, les seues coses, cada persona és un món i crec que cada persona ha de tindre el seu psicòleg i no agafar-se a manuals d'autoajuda perquè fan molt de mal. I això nega la complexitat humana que tots tenim dins nostre. És el que dic, que jo tinc molta energia masculina quan jo li dic simplement ser una dona resolutiva, en iniciativa, en empenta, que a mi això m'encanta, ser així. I això, esta part l'havia pagat per a anem a deixar que l'altre faci coses per mi, tal qual. Tot això de l'energia femenina portada a l'extrem, tal i com diuen les gurús, contradiu l'origen del concepte real, que és lo yin-yang que habita en cadascú. No és que els homes fan allò i les dones fan això, sinó que homes i dones tenen energia masculina i femenina a dins seu. Vale? Llavors, a mi l'únic que em faltava és tindre una miqueta més de receptivitat, de calma, i no apagar la meva energia masculina. O sigui, tindre la masculina, però ficar també una mica de l'altre per a no estar tan estressada i estar tot el dia com està. Què hem après de tot plegat? Que necessitem les dues energies dins nostre, que no s'han de callar parts d'una per a agradar o per a que encaixar una relació, perquè les relacions jo crec que són molt complexes i s'han de treballar molt i ha d'haver molta consciència per part dels dos per a que una cosa funcioni i no només és energia femenina masculina tal qual encaixem, pum, no. I sobretot quan estic soltera me costa molt parar a casa quieta, cuidar-me, perquè sento el buit, no? O sigui, jo ara mateix estic passant una ruptura i a mi estar a casa sola me pesa, però perquè jo havia passat en la meva exparella moltes hores aquí junts, havíem fet molta vida junts i per a mi este pis era com ja, no dels dos, però havíem passat moltes hores aquí. Llavors, és molt difícil viure aquí ara, passar tot el dol aquí tot sola, tal. L'aprenentatge real és això, que l'energia femenina portada a l'extrem és una eina molt perillosa, que se pot malinterpretar, com jo vaig fer al seu moment, va ser error meu completament d'agafar-ho i portar-ho com a la meva religió i apagar parts de mi. O sigui, és veritat que jo també venia molt cremada de treballar molt, de ser una dona empoderada tot el rato, ja volia que em cuidés algú, no? Però qui m'havia de cuidar era jo, no una altra persona, ¿vale? I ara estic aprenent això, a evitar el buit, estar jo a casa tranquil·leta, fer els meus plans, no tot el rato omplir-ho tot i anar pels objectius i sinó, vinga, Cèlia, calma, perquè a mi també, per exemple, em costa moltíssim ara, en comptes d'agafar un llibre i ficar-me aquí tirada, jo he de gravar un vídeo, fer això, gravar... O sigui, no descanso mai, vale? I això és un problemeta. Ho sé i ho estic intentant, poquet a poquet, portar-ho millor. Si teniu més argumentari i més coses a afegir del tema, podeu deixar als comentaris, jo me'ls llegiré perquè a mi aquest tema m'encanta moltíssim. També la Laia Castell, que té un podcast que es diu Batico Primera, ha penjat fa poc un vídeo, crec que fa 2 capítols anteriors, que se titula El problema con The Wizard List y ser una mujer de alto valor, que parla exactament d'això. Quan jo l'escoltava dir,
ole mi xica, ole mi reina, perquè jo crec que a ella li va passar el mateix que a mi, que les dues vam caure, perquè és això, si som dones líders empoderades, que emprenem, que tenim els nostres propis projectes, que guanyem els nostres propis diners, som exitoses i tal, i de repente diuen, no, és que tu t'has de quedar a casa cuidant dels fills i tal, i és com, ¿segur? Nada, amigas, espero que les haya ayudado, y ya está, patons.